Allà a Sa Pobla celebren aquesta primera fira Sa Pobla Coenta. Aquest cap de setmana tenim comunicació amb la seva regidora de fires, la senyora Magdalena de la Fuente. Senyora regidora, molt bon dia. Hola, molt bon dia a tothom. Gràcies per estar amb nosaltres, per atendre la nostra cridada. Com dic, nova fira gastronòmica, Sa Pobla estrena fira, aquesta Sa Pobla Coenta, que es durà a terme demà dissabte 14 de setembre a Sa Plaça Major, no? Efectivament. És una fira que neix arrel de que Sa Pobla, com tothom sap, té una peculiaritat gastronòmica, que és que ens agrada menjar coent, en totes les seves intensitat, n'hi ha que el toleren més, n'hi ha que el toleren menys. De fet, molta de gent, quan va berenar, dues dins de xaca, un grapadet de preves coents, per si el que li serveixen encara necessita un punt extra, val? I bé, som partidaris de promocionar l'escolta local. De fet, tenim una filla que està dedicada a la patata, que s'ha fet una tona de la patata, i una altra que està dedicada a l'arròs pel vent. I ara m'ho faltava que ser tercera per donar més visibilitat a la cultura gastronòmica nostra. Entenc, senyora regidora, que aquí podrem tastar de tots tipus de coent. N'hi haurà de molt coent, de poc, de mig, no? N'hi haurà per a tothom, no? Tindrem coent per tots els tolerats, totes les toleràncies. Sí. Voldria resaltar que la fira, hi va lligar una oferta gastronòmica, comença avui, durant els dies 13, 14 i 15, aquí on hi participen 11 bars i restaurants de la Pobla, que ofereixen en el seu client, plats especials, menús i les tapes que tenim durant tot l'any, allos, frit, gruixonera, sillà, pràcticament de tot. I després el que se fira en si se celebrarà demà dissabte a partir de les 10 en el seu inici fins aproximadament a les 22 hores. Eh? I hi ha un programa molt ampli, tindrem una jornada molt intensa. O sigui, les altres centrals d'aquesta fira són demà dissabte, però com vostè ens diu, ja n'hi ha una mostra gastronòmica a partir d'avui, demà i diumenge, que home, es coent, entenc que serà l'ingredient principal, però es podran tastar plats de tot tipus, no? Sí, així és. Ja com que he comentat, pues, hi haurà també, no m'ho han de demanar, hi ha gent que no el tolera i no per això han de deixar de venir a poble, perquè trobaran plats que puguin menjar perfectament, val? I bé, ja com t'he començat, l'inici de la fira serà a les 10 del matí, després de les 12 farem l'hora de vermut, la gent que vengui a la plaça, perquè això se celebrarà a la plaça Major, hi haurà paradetes aquí on hi haurà tot tipus de covent present, ben siguin bastissis, en salses, olis, confitures, embotits, formatges, gelats, o sigui, hi haurà bàsicament de tot. Que te comentava que a les 12 farem l'hora de vermut, hi haurà una paradeta amb vin i vermut, i després per acompanyar aquest vermut trobarem banderilles, panadetes, coca, o sigui, podran fer una volta i comprar el que més ha seguit el seu gust. Després, a l'una i mitja, tenim un dinar popular de Fideu de Marjal, Fideu Moreno, en productes de quilòmetre zero. Tots els productes són molt representatius d'aquí, com la domàtica de ramallet, el fesol, la mongeta de caretes, parles, camot, sobrassada, costelleta de mè, costelleta de porc, conill, o sigui, se faran un fideu. I tothom que vulgui, el que podrà restar, previ compra d'un tiquet que val 2 euros, amb un preu molt popular, i podran estar a la plaça còmodament dinant. Hi haurà unes taules habilitades, no hi ha cadires, però almenys que puguin estar en una taula, pues, el vi, la cervesa, el refresc i el menjar. Val? I bé, a partir d'aquí tenim, no sé si vol que continuï el seu programa o ho anem fent per parts, com tu vulguis. Un programa ampli, com està comentant la regidora de festes de Sa Pobla, amb aquesta nova fira, primera edició de Sa Pobla Coenta,
Aquest cap de setmana començarà avui amb aquesta mostra gastronòmica, demà i demà passat, mostra gastronòmica i els actes principals que ens estava ara enumerant la regidora amb aquest dinar popular demà en aquesta plaça major de Sa Pobla. Idò, hombre, la veritat és que el temps acompanya, si no plou, acompanya també a ficar-se un pot de covent en el cos, ha refredat un poc. Te diria que molt vendrà molt bé mentre no plogui, que crec que no dona pluja. No dona pluja, però no. Vendrà molt bé perquè hi ha una mica de baixada en les temperatures i estarà nivolades, per tant, això acompanyarà molt el que és el coent. Sí, animarà un poc més la gent, perquè clar, si fa molta de calor, a més si un se pica un poc de coent en el cos, És així. És complicat. Després, si vols que t'acabi de definir el programa... Sí, endavant. Mira, després a les 5 hi haurà un taller infantil per als al·lots, seran de pintar un preves, han de colorejar i recrear un preves, que després els altres s'han posat dur a casa, per fer servir de punt de llibre o alguna cosa així, i tots els que hi participen seran obsequiats amb un gelat artesà de Colacao, gentilesa de l'Associació Cultural Rafal Negre. A les 6 i mitja tindrem un picat de coent, gràcies a la participació dels dos de Mallorca. A les 7 i mitja tindrem un show cooking, una demostració gastronòmica, aquí on intervendrà un cuiner, Miquel Àngel, que fusionarà el menjar de Catherine Van Guaren, gourmet, amb una nova salsa que han fet l'empresa Butchi. És una salsa que té un punt de coent molt dolç, vol dir que fusionarà perfectament el menjar. I després, ja per acabar aquesta diada, acabarem amb el primer concurs de Mallorca de menjar per els covents, organitzat per l'empresa de Hell Contest. Està obert el termini d'inscripció, crec que ja si mateix està tenint molt bona situació, hi ha bastanta gent inscrita. I bé, anirà diferent, hi haurà 11 rondes, aquí on els participants han de començar a menjar per les covents, els han de menjar en la seva totalitat, només poden deixar el capollet, i començaran des d'un grau inferior en el grau màxim, que crec que té encantat, que és un preu que se diu Carolina Pepes. Déu-m'hi-do. I el guanyador tindrà un trofeu commemoratiu, uns altres productes, gentiles de l'organització i tots els participants que acudiran a la fira, i podrà participar en el campionat d'Espanya que se celebrarà el dematí de València el dia 27 d'octubre. Ah, n'hi ha un concurs nacional de menjar per les coents? Sí, la Cloenda serà un concurs de menjar per les coents, així és. He de dir que és per gent molt dolenta. Caramba. Vostè me deia, i anant pujant, no? Sí, són 11 preves. 11 preves. 11, sí, i tenen diferents graus de coent, i comencen de menys coent, tenen més coent. Déu-m'hi-do. Molt bé, doncs aquesta és la proposta de Sa Pobla per aquest cap de setmana, disfrutar. Tot això acompanyat de bona música, fotocol, o sigui, hi haurà una diada molt completa i pensada en tots els públics. Doncs i molt... si m'ho permet, sí. M'agradaria només fer la convidada, convidar tota la gent de Mallorca que ens acompanyi en aquest dia tan especial, en aquesta fira, la primera edició de la fira de Sa Pobla Coenta, que sempre, tant en aquesta fira com les altres que feien com els altres 365 dies de l'any, tothom que vengui a la pobla benvingut, i esperar que vagi tot bé i que sigui del vostre gust. Primera edició d'aquesta Sa Pobla Coenta, aquest cap de setmana, mostra gastronòmica ja des de a partir d'avui, demà i passat demà, i les actes principals que ens ha comentat la seva regidora demà dissabte a la plaça Major de Sa Pobla. Senyora Magdalena de la Fuente, regidora de festes, de Sa Pobla, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres, que sigui tot un èxit aquesta fira i a disfrutar, a disfrutar tothom. Per ser convidada. I bé, només dic que aquelles persones que vulguin poden consultar el programa a través de les xarxes socials de l'Ajuntament. Molt bé, doncs queda dit. Gràcies, bon cap de setmana i bona fira.